Tisores, pintures, paper... Hola a totes i a tots, per amics! Avui anem a mostrar-vos què fer amb el material a l'escola. Les tisores que no tallen. Estes tisores no funcionen. Marieta, deixa'm les teues tisores, per favor. No, Jordiet! Però, Marieta, si són amics de tota la vida... Va, dóna-me-les, deixa-me-les i retalle. Recordeu que no podem compartir el material. És una de les mesures de seguretat per fer front al coronavirus. Doncs ja agafaré unes tisores demà. Param pam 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 pam, param pam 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 pics, parapandèmics són els teus millors amics. Els parapandèmics.